Millorar la seva tècnica amb les classes d'un artista de renom mundial ha estat un dels factors que han fet que Ana Catalina hagi deixat Galícia i els seus cafès per uns dies per poder participar en un intensiu i peculiar taller de pintura aquí a l'illa. Llevamos ya 3 días y la verdad es que es un grupo buenísimo. Nos llevamos ya todos muy bien. El estar aquí todos juntos con el artista es que es increíble. O sea, comemos, nos levantamos por la mañana, ya desayunamos, estamos hablando con él, estamos aquí en las sesiones y luego comemos todos juntos. Entonces es que se genera una especie de energía y de sinergia entre todos. Buenísima, la verdad. Aquesta és la primera vegada que visc amb la gent mentre treball. Normalment als tallers em faig feina treballant durant el dia i al vespre, com que normalment sóc a la ciutat, cadascú està a un lloc diferent. Potser alguns de nosaltres sortim, però aquí és com una gran taula, tothom està al voltant, parlant. És fantàstic. Si ells no es cansen de mi, estic content. Crec que si poden suportar estar amb mi durant una setmana, llavors serà genial per tots. Des d'Alemanya, França o Estats Units han vingut alguns dels 18 alumnes per gaudir durant 5 dies de 6 hores diàries entre pinzells, escoltant els consells sobre pintura figurativa que els dona l'artista americà Olis Dunlap. Per què m'apunto? Per les ganes que tinc de continuar aprenent i per l'oportunitat d'un artista com el Hollis. S'ofereix un workshop d'una setmana en el que pots estar convivint, per dir-ho d'alguna manera, amb ell i bueno, per això. I sempre penso que és molt important que un professor no actuï com que sóc el màster i tu has de fer el que dic. No ha de ser així. Intento millorar també. És molt important per mi comunicar això. No és tu has de fer tot el que dic i aquest és l'únic camí. Hi ha altres opcions. Sempre aprenc dels estudiants. És el segon taller que es munta en aquesta primera edició, que començà a principi de mes. Compartir l'experiència no tan sols acadèmica, sinó també humana, dins i fora de l'aula, amb el professor i els companys, és part de la riquesa d'aquest experiment. La idea sorgeix de convertir Menorca en un lloc de trobada d'artistes i de renom internacional, amb gent interessada en aïllar-se d'alguna forma de Sant Renau, de gran ciutat, i poder conviure amb persones com ells, amb els seus mateixos interessos i sobretot amb el professor. I triar una localització que sigui realment única, perquè tingui un sentiment diferent de reunió, d'aïllament, de poder estar concentrat en la feina i després, quan acaben, que fan feina molt dur, puguin tenir una convivència fora. L'emplaçament escollit no s'ha triat a l'atzar. Fora de classe, la casa rural, el paisatge del camp, la proximitat del mar i la tranquil·litat són factors importants perquè l'estada sigui inspiradora en tots els sentits. Yo pinto aquí en Menorca y a través de Carlos, de Jorge, que les conocía de aquí de la isla, pues ellos me explican el proyecto, me explican todo lo que van a hacer y para mí fue como, me parece una idea fantástica, ¿no? El hacer este tipo de proyectos aquí en la isla, el hacer atractiva la isla. De una manera mucho más, o sea, cultural, el traer pintores, el traer gente de fuera, me parece súper interesante. La tardor i la primavera seran les èpoques de l'any que es celebraran aquestes edicions, que ja compten amb un calendari previst fins al 2018.